Llavors s'ha fet molta feina, però el perímetre és molt inestable, que és una de les coses que més ens preocupa, i la previsió meteo que podem tenir a la tarda que alguna al flanc dret o al cap hi hagi revifalles i ens pugui complicar molt l'extinció. Per tant, actualment tenim bona part del perímetre en vies d'estabilització, no el donem estabilitzat, i el cap actiu. Per tant, l'incendi no podem donar cap manera que una altra cosa que incendi actiu. Com és un estat molt precari, doncs en qualsevol moment un canvi de vent, ratxes noves, coses que tenim que creiem que estan estabilitzades podrien revifar. Per tant, ara mateix no podem dir quin percentatge tenim estabilitzat. Bueno, us heu d'imaginar ara mateix amb un descendent en longituds de flames de 2 a 3 metres, que s'està conduint amb foc tècnic fins a les vies de comunicació i amb suport aeri, bàsicament al cap. El suport aeri ara mateix està sent molt un revulsiu, s'han incorporat mitjans de l'Estat i mitjans nostres en totes les tipologies d'aeronau, tant a la fixa com a la rotatòria, i ens està donant molt bon resultat. Les primeres indicis indiquen que aquest ha estat fruit d'una negligència, fruit d'una imprudència, fruit del tirar per un vehicle una gorilla. Que haguem de viure tot això com a conseqüència d'aquesta imprudència, indignar. I per tant fem aquesta crida a la prudència, perquè estem en un estiu complicat i per tant depèn també molt de nosaltres que siguem capaços d'aturar els incendis abans que aquests es produeixin. La borilla va ser recollida a requeriment nostre per la Policia Científica de Mossos d'Esquadra per veure si hi ha la possibilitat de trobar alguna mostra d'ADN. Difícil, perquè era una borilla bastant consumida, però es tracta d'intentar fer el possible per trobar el possible autor. I a partir d'aquí estarem una mica a les penses de quan tinguem el resultat de l'anàlisi d'ADN, si és possible, i veure també si podem associar aquest ADN amb alguna persona concreta que hagi estat situada per la zona aquell mateix moment o les hores prèvies.